Així ja són 3 minuts menys que hem de parlar. Perfecte. Hola, què tal, gent? Estem aquí un altre cop fent història i parlem aquest cop de selectivitat. Farem un col·loqui de geografia i història. M'acompanya en Sergi Gaurxia, professor de geografia i que, a més, ha estat corrector de la selectivitat de l'examen d'història. Què tal, Sergi, com estàs? Hola, molt bona tarda, molt bé, gràcies. Tu? Fantàstic, aquí, ben Perfecte. acompanyat. Merci per venir. A tu per convidar-me. Doncs anem al gra i comencem per història. Història que aquí tenim el primer exercici. Recordeu-vos que el que s'havia de fer eren 2 exercicis sencers, consistent en un comentari i triar una de les preguntes. I aquí, Sergi, tenim Bases de Manresa, un clàssic. Sí, sí. Es repeteix. Jo vaig estar mirant i diversos anys es repeteix la mateixa font. Exactament, és la base primera, la tercera, la quarta i la setena, que es van repetint i que, a més, doncs, no té més. Catalanisme polític, restauració, i concretament inici de la restauració i poca cosa més a dir. Doncs sí, jo soc corrector de geografia, però també vaig corregir aquest any d'història i certament aquesta pregunta un 70 o un 80% dels alumnes la van fer bé. Llavors era una part que estava molt vista i molt ben preparada. Bueno, segurament els meus alumnes també van fer aquesta part.
segurament. El que tenim és que, a més, les preguntes també són les típiques. Identifiqueu el tipus de font, bueno, que si jurídic... s'ha de dir, en el cas dels textos, si és font primària o secundària, en aquest cas primària, quin és el context històric, que ja l'hem comentat, i expliqueu breument el contingut de la font. Sergi, quan diu expliqueu breument el contingut de la font, què havies de corregir tu aquí? Breument, doncs simplement era llegir el que són les bases de Manresa i discernir entre les diferents bases, la primera, la tercera, la quarta i la setena, i explicar breument, perquè ja es veu el tros que hi ha d'espai per contestar, el que és cada una i poc més. No fa falta explicar molt ni desenvolupar molt, almenys en aquesta pregunta. Exacte. Bueno, breument ja t'ho deixa bastant clar. Exactament. Acompanyaven a aquesta font, doncs, aquestes preguntes. Aquí, en la part de dalt, tenim les preguntes de l'exercici 1 o de la font 1 i després tenim les de la font 2, que ja les veurem un altre cop. Expliqueu el catalanisme conservador i figura bisbe Torres i Bages i també Unió Catalanista i bases de Manresa. També bastant senzill, almenys la primera part. Sí. S'ha de dir que, bueno, no recordo gaire perquè ja fa un mes, però a mi em sona que una gran majoria dels que vaig corregir, almenys aquesta pregunta, van fer la part A. Clar. L'altre és Valentí Almirall, tipus de catalanisme que defensava. Comenteu també què va ser Centre Català, Memorial de Greuges i la campanya en defensa del dret civil català. Coses que també queden bastant clares, exceptuant potser el tema del dret civil català que els hi costa als alumnes. Sí, aquesta segona part era una mica més complexa, llavors jo crec que van optar per la primera, la gran majoria. Sí, bastant típic. Doncs, si et sembla, anem a la segona font. I aquí tenim, doncs, potser una font una mica problemàtica perquè estem parlant de la transició democràtica. Llavors, no sabem si alguns professors o professores han arribat a aquest temari, si l'han pogut acabar o no. En el meu cas, per exemple, aquest any no l'he pogut acabar i ho he fet en les classes posteriors. Clar, L'han triat? Bueno, mal triat o... Jo no diria mal triat, jo diria que els que han tingut l'opció d'arribar, doncs bé, i els que no, doncs ja tenen altres preguntes per respondre. Sí que és veritat que és complicat complir el temari i més amb l'extens que és i amb l'hora que acaba el curs. Llavors, qui ha tingut la sort d'arribar bé i qui no, doncs ha tingut altres preguntes per respondre. A més, en aquest cas, doncs, no ens anem gaire lluny. De fet, és el principi de la transició. Tampoc no... Si s'ha fet, això sí que s'ha fet. També hem tingut la mala sort aquest curs de les vagues. Moltes vagues aquest curs, també. Exactament. Vagues, setmana d'exàmens, que llavors ja perds temps de classe, colònies, una mica de tot. La calor... La calor... Doncs res més, una font, una taula estadística de la transició democràtica. Concretament, a més, et dona la informació d'aquestes primeres, entre cometes, eleccions. No considerem que serien les primeres eleccions democràtiques, perquè al cap i a la fi no hi ha una Constitució, però aquí entraríem en debat. Sí. Les preguntes, la A i la B, com sempre, ja les hem esmentat més o menys, són sempre les mateixes, però aquí la C, analitzeu el contingut de la font i assenyaleu les regions amb majors i menors percentatges de vots que hi apareixen. Un regal. La C jo ho vaig considerar un regal. Les que anaven més del 50% llavors eren les majors i les que menys d'un 20 o 25% doncs eren les menors. Aquesta pregunta era molt fàcil de respondre. Sí, és explicar quines alternatives polítiques hi ha en les zones i prou. No té més. Sí, la veritat, l'examen d'història d'aquest any era bastant assequible
I almenys jo, en els exàmens que vaig corregir, hi havia 9 i mig, i no un parell o 3, sinó una gran majoria. Sí, la veritat és que van haver-hi uns quants nous. Anem directament un altre cop a això. I una de les preguntes que havien de contestar, havien de triar una, recordeu-vos, la primera era expliqueu l'evolució política d'Espanya entre el 76 i el 79, i l'altra és del 79 al 82. És a dir, principi de transició o final de transició. Quina és la que van contestar més, en aquest cas? Almenys en els que jo vaig corregir, un 70-80, era la primera part. La primera part, sí, del 76 al 79. Crec que era la més fàcil. Lògic. És la que comentàvem, que sí que era segur que s'havia fet. L'altra part pot quedar una mica més desdibuixada, però i també, de fet, la més fàcil d'entendre, des del meu punt de vista. Sí. Tot el tema de Suárez, que com va pactant amb uns i amb altres, i vaja, tampoc no era gaire complicada. Qui havia fet la transició i li havia agradat, era un recurs molt fàcil, aquesta font. Doncs sí. Doncs som-hi, continuem. Anem a la font 3, que és la proclamació de la República Catalana. Aquesta, Sergi, què? Molt treballada? Aquesta, jo crec que de les 4 preguntes, no et vull enganyar, però de les 4 preguntes crec que és la tercera que menys es va respondre. La quarta és la que, segur recordo, la que era una font, era una imatge, era la que menys. I em sembla que aquesta era la segona que menys es va respondre. Però bueno, també no li trobo la dificultat. Si s'havia arribat al temari, no li veig la dificultat a aquesta pregunta. Home, arribar al temari sí que s'arriba, perquè al cap i a la fi aquesta és del que es coneix ara com bloc 1 o bloc 2. Bloc 1, sí, exactament. Sí, però com hi ha instituts que, doncs, o professors que es focalitzen més cap a un bloc o cap a un altre, això és el que em referia. Però sí, és fàcil i segurament tothom havia tocat aquest tema. De fet, una de les causes de la debacle del curs passat, de selectivitat, precisament és que els alumnes, l'alumnat, s'enfocava només en un bloc i normalment jo crec que s'enfoquen més cap al bloc 2, és a dir, del 36 en amunt, i les preguntes del curs passat eren més difícils i aquí, en canvi, són més fàcils, crec jo. Bueno, ara les veurem perquè serà la quarta, la 4, però aquí tenim, doncs, que si t'enfocaves al bloc 1, tens una font de Catalunya, concretament, que és aquesta que estem veient, i tens una font també de Catalunya, no? Que és el catalanisme polític. Exactament. L'A i la B, no ho hem dit, aquí estem parlant de la Segona República, concretament a Catalunya, i concretament, doncs, al principi, el bienni reformista. I aquí comenteu el fragment següent, contingut de la font, i concretament es dona, doncs, un fragment. En proclamar la nostra república, fem arribar la nostra veu a tots els pobles d'Espanya i del món, demanant-lo que espiritualment estiguin al nostre costat i enfront de la monarquia borbònica, que hem abatut. I els oferim aportant-los tot el nostre esforç i tota l'emoció del nostre poble renaixent per afermar la pau internacional. Sí, una frase que segurament ja s'havia comentat a classe de Francesc Macià i enfocar més que res, jo el que valorava també i els meus companys amb els quals he parlat dels correctors de història, això del fet de la pau internacional, d'enfocar-ho no només al territori en si nacional, sinó més direccionat a Europa. Per totes les tensions que comencen a haver-hi a Europa. Exactament. A mi, sincerament, m'agrada més el discurs que fa Companys 2 anys després d'aquest i és el que acostumo, doncs, a treballar a classe. Però vaja, que tampoc a aquelles persones que els agrada la República, la Segona República, doncs, en aquest cas també
bastant fàcil. I Sí. mirem les preguntes associades. Expliqueu l'adveniment de la Segona República a Catalunya, l'actuació de la Generalitat Provisional i de les principals forces polítiques catalanes, així com l'elaboració, l'aprovació i les característiques de l'Estatut d'Autonomia del 32. Déu-n'hi-do el que s'ha de dir aquí. Sí, bueno, ja ho diu la pregunta, 2 punts i mig, no te la poden regalar. S'ha de donar contingut, s'ha de donar informació, llavors es demana bastant. Però bueno, jo crec que qui s'havia mirat aquesta part no li sonava res a xinès, tot ho tenien treballat. Sí, bastant fàcil. Sí que és veritat que has d'explicar diverses coses i et pots despistar en deixar-te alguna, però com comentes no és gens difícil. I la B, explicar els principals esdeveniments de la vida política a Catalunya des de l'aprovació de l'Estatut d'Autonomia del 32, sense explicar-lo, fins a l'estat de la Guerra Civil. Que tampoc és gaire complicat, però és una mica així de... alguna cosa segur que et deixes. Sí, però ja no es valora el que no escrius, sinó es valora més el que escrius i la manera com ho escrius, claridora i la pulcritud, perdó. Llavors, et pots deixar alguna cosa, sí, però es valora més, com ja he dit, el que escrius que no el que no escrius. Bueno, va bé saber-ho, això. Per les persones que estan a punt de fer setembre, doncs ja sabem. O per l'any que ve. O pel curs vinent, exacte. I anem a l'última font, la que dius tu que menys han triat. Sí, i mira que em va sobtar, perquè dic, bueno, és una imatge pots comentar 50.000 coses, però almenys els que jo vaig corregir era el que menys havien fet la quarta. No sé si perquè són així que van mirar les 3 primeres i ja van dir, o les 2 primeres i van dir, doncs jo aquesta ja me la sé i jo ja ni em miro la tercera ni la quarta. Jo crec que va ser això, perquè som així o són així els joves i el primer que veuen i tenen pressa i tenen por, llavors, vinga, va, la 1 i la 2 i punto. I és el que diem, que no té complicació una imatge. Cap ni una. Jo potser diria que fins i tot és de les més fàcils, o la més fàcil. Sí. Comentar una mica la vestimenta, la salutació, la gent, poc més. És que no tenia complicació, no vaig entendre perquè no eren de les més respostes. Sí, la boina carlina, amb tot l'uniforme falangista, en si, Exacte. la salutació a la romana o el braç alçat, i, Sí. curiosament, el fet és que Franco-Catalunya, és a dir, tenim 3 fonts de les que podem parlar de Catalunya. Jo no Sí. recordo mai, diria, tampoc no posaria el mal foc, però 3 fonts que situades a Catalunya. Normalment són 2. Sí. Bueno, no ho sé, jo és que el de l'any passat sí que el recordo, però anteriorment no. Sí que és veritat que aquest any s'han focalitzat molt en Catalunya i bueno, tampoc no està malament que un any doncs es focalitzin més en el territori. Bueno, els del curs passat, precisament, de les del territori no van anar gaire bé. No? Això sí. No. Bueno. Pregunta A i B, les típiques, doncs, franquisme, concretament el primer franquisme, i la C, molt fàcil, descriviu i comenteu el contingut de la font, que és el que acabem de fer en res, Sí. un minut. Un regal i un punt. Ja es diu que sempre hi ha regals en tots els exàmens. Després comentaré una cosa de geografia que va sortir bastant en els mitjans de comunicació. Però això és un regal, això sí que és un regal, comentar una imatge. Sí. És el que diem, no entenc per què no ho van fer més. Em sembla que ja sé de què parles de l'examen de geografia. Després ho Sí, comentem. després, sí. I les preguntes associades, que de fet el franquisme, jo crec que en qüestió de preguntes sempre són les més fàcils, des del meu punt de vista, Sí. perquè no deixa de ser àmbit polític, social i econòmic del principi o del final. I en aquest cas tenim explicar les característiques polítiques del règim franquista fins al 45, és a dir, no és ni tan sols
la primera part del franquisme, només és fins que s'acaba la Segona Guerra Mundial. I la B, expliqueu la política exterior del règim franquista entre el 39 i el 53, incloent aquests 2 anys. És a dir, molt més senzill. I per això a mi em sorprèn que em diguis que aquesta és la menys triada dels que tu has corregit. Bueno, s'ha de dir que no és que puguis treure conclusions del que jo et digui, perquè jo he corregit 80 exàmens. Són milers i milers d'exàmens que han fet. Almenys el que jo vaig veure era això. No sé si la resta de tribunals o d'instituts van fer altres preguntes, però almenys en el meu. I sí, fàcil, i a més la pregunta ve simplement política exterior. Ja no és que et digui política aquí al territori i a l'exterior, no. Simplement política exterior del règim franquista. Llavors, assequible. Molt assequible, des del meu punt de vista, molt. Bueno, millor. Per què fer-ho difícil? Jo crec que hem d'ajudar els nois i les noies i si els hi podem posar les coses fàcils perquè després vagin a la universitat, no està de més que els ajudem una mica. Bueno, però sí que és veritat que necessiten uns certs coneixements i en aquesta pregunta jo estic totalment d'acord en el sentit del regal, perquè a més crec que en tots dos casos, totes dues preguntes, és el fet de coses que són curioses, que són agradables de saber i de tindre com a cultura general. La vinculació del règim franquista amb les potències europees i òbviament, les característiques del primer franquisme. Sí. Tu feies història, em vas dir, no? Segon de batxillerat? Sí. Els teus alumnes van respondre a aquesta o es van enfocar més en altres preguntes? No he preguntat a gaires, però la gran majoria precisament han triat aquesta i bases de Manresa. Ja, la primera i l'última. La primera i l'última. Sí. Bueno, té lògica. Potser el que jo vaig corregir no té lògica. Està bé igual. Saps si van treure bones notes? Bueno, aquest any no hi ha hagut cap 10, però alguns 9,5, 9. Sí que és veritat que un va suspendre, un va treure un 4, però la resta van aprovar i són dels 6 que van molt. Una mitja de, em sembla que era 7,80 o alguna cosa així. Molt bé. Podia haver anat millor. Ahir vaig estar mirant la mitja de història i està en 6,82 aquest any. 6,82. I era lleugerament 0,20 més baix que l'any passat. L'any passat era 7, era l'any en què major nota s'havia tret, i aquest any era un 0,20 més baix. Em va sobtar veient el que jo vaig corregir. I amb altres companys que em vaig trobar quan vaig portar els exàmens que em deien no, és que jo també he posat 9 i cap a dalt. Llavors, sobta la mitjana, però bueno, tampoc no està malament, un 6,82 podria ser pitjor. Sí, jo crec que la mitjana hauria d'anar cap aquí, potser una miqueta més alta, 7,20, 7,40, però... Sí. Però bueno, no està malament. Bueno, bé està. Doncs, si et sembla, passem a geografia. Perfecte. I ara tindràs una mica la veu cantant. Cap problema. Bé, jo no contestaré totes les preguntes perquè vull focalitzar-me en donar 4 tips o consells i explicar un parell de preguntes que em semblen curioses o interessants de respondre. El primer que vull dir és, l'examen de geografia, com tots sabeu, són 5 preguntes, escollir-ne 4. Aquest fet és des de la Covid. Ja sabem tots que des de la Covid s'ha flexibilitzat una mica el tema dels exàmens per donar més opcions. Llavors, són 4 preguntes a respondre de 5, llavors pots descartar una. 2 punts i mig cada una, evidentment, un total de 10 punts. I com veiem, tot igual el mateix que passa amb història, són preguntes relacionades amb una font, ja sigui una imatge, un gràfic o el que sigui. Llavors, amb aquest gràfic o amb aquesta font ja tens una gran part de la pregunta-resposta. Simplement fixar-te i tenir un coneixement sobre aquell tema. Consells com a corrector.
fa molt mal veure un examen en faltes d'ortografia. Evidentment, tots podem fer faltes d'ortografia de paraules que se'ns encallen o no sabem com s'escriuen, però hi ha faltes i hi ha faltes. Llavors, hi ha coses que no es poden acceptar. I sí que és veritat que no descomptem per falta, no som català, no som castellà o no som anglès, però sí que és veritat que mires a l'examen d'una altra manera. I ja no només les faltes, sinó també la pulcritud. Perquè una lletra que no s'entén i que l'has de llegir i rellegir 50.000 cops, llavors ja no és tan agradable de corregir com un examen que veus una lletra que és entenedora i és maca de veure. Llavors, aquest és el meu consell. No hi ha pressa, hi ha 1 hora i mitja, teniu temps per escriure i fer-ho en brut primer, perquè hi ha pàgines al final per fer-ho en brut, i després ja ho passes en l'examen original. Aquest és el meu consell. Qui el vulgui l'agafi i qui no, doncs endavant. Què més volia dir? Ah, sí. A l'examen de geografia, d'història no, perquè ja no és actualitat, perquè història és un fet passat. Però de geografia, tots els anys passa el mateix. Són temes d'actualitat, són coses que passen, el que fa l'examen, veient el que passa a Espanya, a Catalunya o en el món, llavors s'enfoca l'examen cap aquí o cap allà. Llavors, si veiem, per exemple, aquest any, són temes de migracions, que més o menys es repeteix cada any, perquè migracions sempre n'hi ha a Catalunya, a Espanya o a Europa, i també el preu de l'electricitat a Espanya i a Europa. És un tema que està més que conegut avui en dia, que preocupa a tothom pel tema de la guerra. Llavors, el meu consell és simplement mirar les notícies. Ja no et dic des de principi... Exactament. Ja no et dic des de principi de curs, però sí jo calculo que al febrer, al març, que és quan deuen començar a fer els exàmens, els erudits, que els dic jo, comencen a fer els exàmens, mira les notícies, mira el que passa en el món, no et dic que prenguis apunts, perquè no fa falta d'això, però simplement veure el que passa i llavors relacionar el que veus que passa en el món amb el que tu estàs donant a l'assignatura de geografia. I tens un 60 o un 70% de possibilitats de que les 5 preguntes, almenys 3, siguin del que t'has mirat o del que ha passat en aquests mesos anteriors. Això és un consell que jo dono als meus alumnes i ja es veu que sempre es compleix, que són preguntes que es repeteixen i temes que solen ser els mateixos sempre. Vale. Ani Monroe ens diu que, et diu que molt bon consell des del xat. Gràcies, Ani. Moltes gràcies. Una pregunta, Sergi. Sí, digue'm. Abans del Covid, com era l'examen de geografia? Quantes fonts havies de fer? Quants exercicis havies de fer? No, abans del Covid eren simplement 2 i les havies de respondre. No et donaven l'opció. No et donaven l'opció de triar. L'examen era el que era i ja està. Clar. Aquí ara sí que tens un descarte, pots descartar una. Una descarta. Has de respondre 4. Llavors, et donen més facilitats. El problema que hi ha és que no sabem si després del Covid seguiran amb aquestes ajudes, per dir-ho d'alguna manera, perquè tampoc no és una gran ajuda, però no sabem si seguiran donant tantes opcions. Ja veurem. No sé, hi haurà directrius a partir del setembre i veurem. Però sí, abans no era així i ara doncs, tens l'opció de descartar. Bueno, de fet, jo crec que és una gran ajuda. Perdona, de fet, crec que és una gran ajuda perquè en comptes de jugar-te-la en dos fonts i amb les seves preguntes, n'has de contestar 4. És a dir, que si hi ha alguna que se't dona malament, és el descarte, i si hi ha 2 que se't donen malament, doncs almenys tens altres 3. Exactament. Sí, és una ajuda. En si és una ajuda, però bueno, no està de més ajudar-los, com he dit abans. Fer-los les coses més fàcils i si poden escollir 4 de 5, doncs millor que millor. A Història de l'Art també passa el mateix, que pots descartar... No vull enganyar, no. L'any passat també vaig ser d'Història de l'Art, podies descartar una part o una pregunta. Llavors, en totes, o en pràcticament totes, ara amb el Covid t'han donat opcions per variar o per focalitzar més cap a un costat o cap a un altre.
i em sembla una gran idea. Espero i desitjo que ho mantinguin. Que continuï. Exactament. Doncs això són els apunts previs que volia dir i justament ara que veig la imatge, aquesta era una de les preguntes que volia parlar. El que veiem davant, què és? Un gràfic, no? Simple. Sí, i a més és el que comentaves, totalment actualitat, perquè no només tens la crisi del 2008, bueno, les seves, diguem, implicacions a nivell d'habitants, sinó també, a més, el que deies, l'actualitat, el Covid. Exactament. Simplement, la primera pregunta, resumidament, és dir el que veus. Què veus? Doncs veus unes línies que pugen i baixen. Què has de dir? Primer de tot, què els dic jo i els hi remarco als meus alumnes sempre? La font. La font. És fàcil. És simplement veure la font i dir, doncs, és un gràfic d'una taxa de creixement per 1.000 habitants a Catalunya entre els anys 1991 i 2020 i la font és tal. Amb això, si comences així, el corrector ja ho mira d'una altra manera. L'examen diu, bueno, el noi o la noia ja comença bé. Llavors, té les idees clares. Exactament, no és tan difícil. I res, simplement és veus el gràfic, veus com pugen i baixen les variables, és simplement dir què ha passat en aquests anys. En el 2008-2007, bueno, ells perquè són joves i la gran majoria dels alumnes doncs, són del 2005, 2006, no? Els que van a la selectivitat. Llavors, no han viscut el que nosaltres hem viscut. Però què va passar el 2008? Una crisi. Llavors, què passa si hi ha una crisi? Evidentment, la migració baixa, perquè hi ha de vindre immigrants aquí quan estem malament. Si no tenen oportunitats, no té ningú sentit que vinguin. Llavors, després puja. Per què? Perquè són anys de bonança econòmica. Millora la situació i llavors els immigrants poden vindre. Saben que aquí poden tindre més oportunitats que del país d'on vinguin, sigui del nord d'Àfrica o de Sud-amèrica. Llavors, és simplement estar actualitzats, no té més una gràfica. El creixement real, què és el creixement real? Doncs, evidentment, no és només les morts i els naixements, sinó també és els moviments migratoris. Això és una altra de les preguntes que ve més endavant. La diferència entre taxa de creixement natural i la de creixement real. Natural és simplement la gent que neix i que mor. Punt. Creixement real? Doncs aquest natural menys les migracions. És fàcil, ja ho diu la paraula, creixement natural, natural d'un lloc. Què és natural d'un lloc? Les morts i els naixements. Real, per què real? Doncs perquè ve gent de fora. Això és la realitat, que ve gent de fora. Llavors has de comptar també les migracions. I bé, i això és el que volia dir d'aquesta pregunta. La tercera no volia entrar-hi. Evidentment, la taxa de natalitat alta no és ni aquí a Catalunya, ni a Espanya, ni a Europa. Això és ben conegut, que no tenim una taxa de natalitat alta. No som un país asiàtic on tenen taxes de natalitat ben altes. Llavors, era ben senzill. Són temes que s'han tocat a classe segurament amb més o menor mesura, però són temes d'actualitat i que ja si no te'n recordes de classe, són temes que ho sents pel carrer o que si llegeixes el diari ho veus o si mires la tele o inclús les redes socials parlen d'ell, dels moviments migratoris. Llavors, és simplement estar actualitzat. Sí, de fet la 3 és... Bueno, Catalunya ja és bastant famosa per tenir una natalitat molt baixa. Exactament. Bueno, i no només és Catalunya, sinó és Espanya i Europa. Bueno, tots els països del voltant. Però bueno, Catalunya, de fet, si no recordo malament, anys enrere hi havia Ciutat al Vaticà i hi havia 4 més, No et pensis que gaires. O sigui, Catalunya... Sí. I res, simplement per acabar, pots posar la pregunta 3? La pregunta 3. Sí, que parla, diu regadiu... Vale, la 3, ens saltem la 2. Sí. No vull entrar en totes, simplement vull dir un apunt de la tercera. La tercera. Aquesta és la que deies tu que era un regal. No? Almenys la 1. No que digui jo.
És el que es deia, perquè no sé si tu vas veure en els mitjans de comunicació, és que no ho recordo gaire bé, però em sembla que va ser o a la televisió o en algun diari que es comentava aquesta pregunta, no et sona? No, no, bueno, ho havia sentit, però jo la veritat és que la vaig veure abans i vaig dir, però què és això? O sigui, sí, sembla broma. És que és coneixement molt, molt, molt general. Sí, vale, estic d'acord amb tu en que és coneixement molt, molt general, però el que hem d'entendre és que el nostre coneixement general de persones de 30 a 40 anys no és el mateix que d'un xaval o d'un noi o d'una noia de 17-18 anys. Que sí, tots sabem que a Canàries hi ha plàtans, sí, tots ho Per sabem, exemple. però potser ells no ho saben, que a la comunitat valenciana són cítrics, que és Home, famós pels cítrics. home, Sí, sí, vols dir? bueno, doncs vull dir, perquè jo he corregit aquesta pregunta i et puc assegurar que del 100% dels que vaig corregir, un 70 no la va fer completa bé. Què dius? Sí, sí, Em no és sorprèn. broma. Sí que tots, és de broma, però sí que tots Canàries plàtans la tenien Ara, tots bé, perquè sí, tothom sí, tenia sí. bé, però la resta no les tenien bé. Llavors, el que vull entrar és que hi ha regals a tots els exàmens i es va criminalitzar el de geografia perquè semblava, oi, quin regal, i és només 0,5 punts. Hem vist en Correcte. preguntes de història que era un punt, el de la imatge, per exemple, allò em sembla molt més regal que això, i és un punt, és el doble. Llavors, es va criminalitzar l'examen de geografia, que fàcil, i primer, només és 0,5 punts aquest regal, i és el que et dic, que no tots tenim els mateixos coneixements, que ells tenen 17-18 anys, que no han viscut el mateix que nosaltres, que no tenen família a Andalusia, que saben que Andalusia ja està ple d'oliveres, i nosaltres ho sabem perquè tenim un bagatge cultural i històric i sabem d'aquestes coses, però ells no ho saben. Llavors, a mi em va saber greu que es digués quin regal el de geografia, perquè sí, això pot ser un regal per nosaltres, però per ells no és tan regal i en tots els exàmens hi ha regals. A I veure, aquesta és la meva indignació en aquesta part. la meva indignació ve perquè jo també sóc professor de tercer d'ESO i precisament això és un tema que tractem. I, i, Sí, i és una matèria, o sigui, són uns coneixements que donem. Precisament, sí, doncs, bueno, la versatilitat agrícola d'Espanya. sí, Ostres. i els climes, i Sí, jo ho sí. entenc, però una cosa és el tercer de l'ESO i quan arribes a segon de batxillerat, doncs el que Ja havies no fet a te'n tercer recordes. segurament se t'oblida o ja no ho recordes tant. Però, bueno, simplement era això. A mi, que sí, que jo entenc que a la gent li sembla molt fàcil. A mi també em sembla molt fàcil, però a ells potser no els hi sembla tant i no em sembla tan regal donar 0,5 quan en altres assignatures es donen més punts per preguntes que són molt fàcils i no ha sortit a la tele ni ha sortit al Facebook ni als diaris. Mhm. Bueno, els Però, mitjans de bueno, comunicació ja sabem que a vegades doncs, fan sí, ressò massa sonat. simplement és perquè el de geografia va ser el primer dia i algun havien de treure i va tocar el de geografia i ja està. Però, bueno, em va indignar una mica, però tot bé. A part d'aquest, doncs, tenim el que comentaves del regadiu i, i a l'altre exposeu dos riscos naturals associats al clima mediterrani que poden afectar l'activitat agrícola, que també és Sí, fàcil, crec jo. sí, és fàcil, són temes d'actualitat i encara que no siguin d'actualitat, si penses una mica què pot afectar, ja hi caus. Sí, ja s'ha dit. En comparació amb l'any passat, aquest any és més fàcil el de geografia que el de l'any passat. Però bueno, també s'ha de pensar i jo he vist, jo que he corregit història i geografia, hi ha hagut moltes més bones notes a història que no a geografia. Uh -huh. Però sí, estava bastant assequible aquest examen. I jo per la meva part, no, tampoc, com ja portem quasi 40 minuts, no volia aprofundir més, simplement els consells que he donat, simplement estar informats del que passa en el món,
el que passa ja no tant en el món, sinó a Catalunya, ja en Espanya i a Europa. I res, i respondre amb tranquil·litat, és 1 hora i mitja, hi ha temps de sobre i pulcritud, mirar les faltes, almenys les que són escandaloses, i endavant, que sembla que fa por la selectivitat, les pau, però no són per tant. No, anar tranquils és molt, molt important. Exactament. Bueno, anar amb tranquil·litat, però també de cara a la idea, que així també doncs, ajuda a les persones que, per exemple, escriuen massa. No, aneu a ser concisos. Els correctors i correctores, la veritat és que us agrairan. Sí, Bueno, sí. No, digues. No, acaba, perquè només vull No, comentar que... no, simplement era això, que es valora, que si es diu, explica breument, doncs breument. No fa falta fer un parrafote per explicar una cosa que en 2 o 3 línies les pots explicar. No per més està millor. Jo sempre els dic que no per més està millor, sinó escrivint poc i dient el que se't demana, ja n'hi ha prou. Correcte. Llavors, teníem l'altra font, és una que ja havíem comentat en Sergi, que és el tema de l'electricitat, que era el segon exercici, que també un tema i d'avui en dia. Tema d'actualitat, d'avui en dia, que si estàs informat, doncs, ho relaciones amb tot el material. Sí, i fonts d'energia, primàries, i és molt fàcil. Renovables, també. Sí, les renovables, no renovables, hidràulica, tot això. Sí, és temari que tothom ha fet, segur. Sí. O si no, a segon de batxillerat l'ha fet en algun moment. Segon de batxillerat segur, perquè és un tema molt extens aquest. I sí, algú t'ha de sonar, algú has d'haver tocat segur sobre aquest tema. No, i amb tota la polèmica que va haver-hi fa temps amb l'impost al sol, amb tot el tema dels polítics que entren i surten en les empreses energètiques i tot el tema de la solar i la biomassa, que està també de moda, doncs... Sí, la hidràulica, eòlica... Sí. Poc es pot dir d'aquesta pregunta. I llavors, la 4, ja teníem... La quarta és sobre parcs nacionals, el territori a Catalunya. També bastant fàcil. No es veu, pot ser? Sí, espera, la poso. Sí. Aquesta és la 4, que és l'ortografia de Ciutat de Catalunya. No, vale, perdona, m'he confós amb l'última, sí. Sí, això és un tema que també es toca molt. Quin tipus de trama, quin tipus de funció, si residencial, urbana, administrativa. Ja tothom ho sap, a Barcelona, el tema del Pla Cerdà, les Eixamples, és un tema que, si ja no és d'estudiar, és un tema que és prou reconegut, i més si ets de Barcelona, si ets de fora, doncs potser no ho tens tan present. No però tant. Sí, exactament. Clar, és que els de Barcelona ens pensem que tot passa a Barcelona i no és així, i és un problema que tenim, ho sé, i demano disculpes per això. Però sí, gràcies. Els de Barcelona sabem doncs, l'orografia de Barcelona i és bastant fàcil aquest examen. Sí, el que deies, casc antic, Cerdà i avancem. I l'última... L'última és la que m'he avançat. També d'actualitat. Sí. Covid i sortim, passem d'estar tancats a casa a anem tots als parcs, a la muntanya i on sigui. Exactament. Semblava que quan va acabar el Covid, acabar no ha acabat, però ja el donem per acabat, que els parcs naturals fins llavors no havien existit. I ara, quan vam començar a poder sortir, tothom al Montseny, tothom a Montserrat, tothom a la Pica d'Estats, sí. Era una mica de coneixement del territori de Catalunya, què es pot fer per evitar les aglomeracions o molta gent en un mateix punt. Llavors, bastant fàcil.
era si ja no sabies del tema, almenys 3 mesures que es podien aplicar, per exemple, la tercera, per reduir l'afluència. Què es pot fer per evitar? Doncs posar límits de gent o cobrar taxes. Hi ha 50.000 mesures que se't poden acudir, ja no sabem del tema, per fer que la gent no hi vagi tant en un punt. Llavors era bastant fàcil aquesta part també. Sí, també pots treure inventiva o lògica. Exactament. Sí. Si ja no és per estudi, per inventiva, algú trauràs, algú rascaràs. Jo, la veritat és que a mi l'assignatura de geografia, jo l'he feta, l'assignatura de geografia, i crec que és de cultura tan general i mira, amb l'assignatura de geografia jo vaig tindre una de les millors frases que m'han dit com a professor. M'agrada geografia perquè sempre que vinc prenc una cosa nova. Exactament. I això m'agrada. I això a mi em va encantar. És la frase que em guardo al cor. M'ho va dir Nadir El Wahhabi a l'Institut de Manresa, precisament, de Lluís de Peguera, i precisament a mi geografia m'agrada també per això. És d'aquesta cultura tan general que s'ha de saber i recomano molt aquesta assignatura. Si teniu dubtes de fer-la o no, feu-la. I a més són temes d'actualitat que si estàs mitjanament informat del que passa en el món, doncs si toques un tema que és una que està passant avui en dia, doncs això als alumnes els motiva i els agrada. Sí, i sempre està bé estar informat, cal estar informat. Exactament. Doncs jo per la meva part, res més, agrair-te la invitació. Espero haver ajudat algú en els futurs estudiants de l'ESPAO, de la selectivitat. I res, que molts ànims, els que ja heu fet la selectivitat i aneu a la universitat i els que aneu a fer segon de batxillerat, doncs endavant, que ja veieu que no és tan complicat, que simplement el que dic, estar informat del que passa avui en dia. Ja no et dic que et llegeixis tots els diaris, totes les editorials, no. Simplement mirant una mica els diaris o la televisió o telenotícies, ja tens més que suficient per veure cap a on anirà el teu examen de geografia. Doncs moltes gràcies, Sergi. Ho deixem per avui. Potser en el futur et torno a convidar. Perfecte. I gràcies pels consells i ànims a la gent de setembre, que ja veieu que història i geografia tampoc no és tan difícil, són assequibles i, per tant, molta sort. Doncs gent, això és tot. Gràcies, Sergi, per vindre, tornar a repetir i fins una altra. Gent, cuideu-vos. Adéu. Adéu.